Bona tarda i benvinguts a la cerimònia de cloenda de la 42a edició del concurs de cinema i vídeo de Navàs. Acabem d'escoltar l'Ernest Rodríguez i la Laia Fígols, que ens han interpretat Vestida de nit, o com All Ye Faithful i Deck the Halls. I com heu pogut sentir, l'esperit de Nadal comença a arribar. Per començar, en Pere Feliu, membre de l'Associació Cultural Fotofilm Navàs, ens adreçarà unes paraules de benvinguda.
Primer de tot, en nom de l'entitat Fotofilm Navàs, us voldria donar la benvinguda a la 42a edició de l'entrega de premis del festival, 42, que es diu ràpid aquest número. Seguint el costum que fem cada any, us faré un petit resum del que ha sigut aquest concurs. Aquest any hem rebut un total de 358 curtmetratges. Els que ens heu anat seguint altres anys sabreu que normalment rebem uns 300, perquè per tant aquest any hi ha hagut un pic extra de curtmetratges rebuts. Llavors, després de visionar tot el que hem pogut d'això, vam quedar-nos amb una final de 23 curtmetratges que els va veure un jurat professional. Després l'Elisabet us explicarà qui el formava i quines decisions es van prendre. Us els passarem en ordre alfabètic, com és costum, perquè no sabíeu qui és el que va guanyar ni el primer, ni el segon, ni el tercer. Feu les vostres cabòries, a veure si us l'encerteu. Agrair a tota la gent que ha presentat curtmetratges tota la seva feina. Sense la seva feina nosaltres no podríem fer aquest concurs. I llavors el que us voldria dir també és que els tres curtmetratges que veureu, que són els tres premiats, són molt diferents entre ells, però tots ells fan servir una cosa que és molt important, que és el sentiment entre persones i ficar-hi l'empatia i l'humor pel mig. Veureu tres curtmetratges, un es diu Actors por Partes, que és una història d'humor, és un humor molt negre, i veureu que tot i que és un humor molt negre, té la seva gràcia i ens arriba fins al cor. Llavors veurem Fiona, que és una història d'amor, del coneixement d'entre dues persones i com un d'ells intenta aconseguir el cor de l'altre, amb una tàctica que algun dia potser la podríem provar i a veure si tindríem èxit. I la tercera, que és París 70, parla sobre el moment en què alguna persona ja no hi és mentalment del tot en aquest món amb nosaltres i com la persona que la cuida ha de fer uns esforços per aconseguir que aquesta persona visqui la seva vida el millor possible. També veureu que sembla que no hi sigui, però potser hi és més del que ens pensem. I aquest punt també ens fa arribar, una mica ens toca el cor i això també és important. Com sempre hem rebut curtmetratges al ser un festival nacional, rebem curtmetratges en tots els idiomes oficials de l'Estat, però també n'hem rebut en francès, n'hem rebut en anglès i en altres idiomes que ara mateix no us podria dir, però el que demostra que tots aquests curtmetratges no només es presenten en festivals nacionals, sinó que també es presenten en festivals internacionals, perquè ja tenen un cert nivell. Els que veureu aquí són molt bons, són els guanyadors, i només us diré que dels tres que veureu, dos estan a la cursa dels Goya, un d'ells ha guanyat 4 premis Feroz, que és un festival que potser no és tan conegut com els Goya, però Déu-n'hi-do, dels quals un és la banda sonora i veurem la persona, ha vingut a recollir premi, la persona que ha guanyat un d'aquests premis. Llavors li demanem que s'expliqui els seus sentiments sobre aquest premi. I llavors el que veureu també és que dins d'aquests curtmetratges hi ha actors cada cop més coneguts. Si us dic Pepe Villuela, us dic Enrique Auqué, Vicky Luengo, Elena Hernández, Neus Asensi, Luis Agabassa, algun nom potser no us sonarà tant, però quan veureu les cares direu, hòstia, aquest em sona de tal sèrie, aquest em sona de tal pel·lícula. Són gent professionals que participen en aquests curtmetratges, en la majoria dels casos hi participen voluntàriament, gratuïtament. I és molt maco que gent que tenen una vida professional d'aquest camp es dediquin també a ajudar en el món d'aquest amateur o no tan amateur i fa que hi hagi aquests curtmetratges que puguem veure nosaltres en aquests festivals. Des de la meva part, un agraïment a aquesta gent que voluntàriament també participen en aquests curtmetratges. Llavors, finalment, dir-vos que, com és costum, al final de l'acte, a la recepció del teatre, tindreu el pica-pica, on podrem xerrar tots, comentar la jugada, veure què ens ha agradat, què no ens ha agradat i, qui sap, potser algú podrà conèixer gent ja famosa en el seu camp. Torno la paraula a l'Elisabet. Gràcies per venir a tothom i disfruteu de l'espectacle. Bé, doncs, com ha dit el Pere, i després d'aquesta benvinguda, anem a gaudir dels curts guanyadors. També, i com ha dit el Pere, per mantenir la intriga una mica més, us oferirem per ordre alfabètic, així que podreu fer la vostra juguesca de la classificació. Vinga, doncs, veurem en primer lloc el curtmetratge Actors por Partes,
A continuació, Fiona i per acabar, París 70. I ara s'haurien d'apagar els llums i esteu tots molt pendents de la pantalla. Fins ara mateix. ¿Ves por dónde voy, no? Te tiras toda tu vida ocultando a tus padres que te la pelas como un mono y llega el cáncer linfático y te obliga a mirar a tu madre a los ojos y decirle: pues voy al lío. No. Que sé por lo que estás pasando y es una putada. Tú también tienes... ¿Qué? Ah, no, perdona. ¿Alguna vez te he hablado de mi amigo Juan? Era un cachondo. Él siempre decía que a gusto se está aquí. Que no digo que estés en tu mejor momento, pero tampoco... Mejor momento ni hostia. O sea, estoy calva, me falta una teta. Al final me vais a enterrar vivo, mamones. Lo tengo que decir ya. Y claro que vas a tener momentos de bajón y de estar harta de todo, pero si te soy sincero, yo es que de esos momentos ni me acuerdo. Te reconozco que en ese momento me hubiera conformado con que me dijeras tu nombre. Pero no te lo dije. ¿No me lo dijiste? La verdad, no me acuerdo. ¿Te lo dije? Claro que me lo dijiste. ¿Y cómo te dije que me llamaba? Catalina. I el teu pare? On és? El pare va morir fa 2 anys. Ah, sí? I bé, doncs, què us ha semblat? Us ha agradat? Estaven bé, Molt bé. Doncs bé, ara arriba el moment més important d'aquesta cloenda, que és el lliurament del premi als guanyadors. Imagineu la feinada que els jurats han tingut per escollir els millors d'entre gairebé 360 treballs que es van inscriure. Primer, el jurat seleccionador va destriar el gra de la palla oferint al jurat qualificador els 23 curtmetratges que es van disputar als premis. Demanem que pugi a l'escenari en Jaume Casals, alcalde de Navàs, i en Pere Feliu, també per procedir al lliurament de premis. Bé, doncs a continuació llegirem l'acte del jurat. Aquest és el veredicte del jurat. A la localitat de Navàs, Barcelona, reunit el jurat qualificador del 42è concurs de cinema i vídeo de Navàs, que organitza l'Associació Cultural Fotofilm Navàs,
format per Ivana Pérez, aficionada al cinema, David Ribaterés, regidor de Cultura, Joventut, Festes, Organització i Noves Tecnologies a l'Ajuntament de Navàs, Melanie Caballero, apassionada del setè art, Jordi Bordes, crític de cinema del diari Rajosset, Albert Beorlegui, periodista, comentarista de cinema i membre permanent del jurat, i Clara Feliu, que actua com a secretària sense vot. Una vegada vistes i comentades les obres seleccionades com a finalistes del concurs, ha acordat emetre el següent veredicte. Tercer premi, dotat amb un trofeu i 100 euros, pel curtmetratge Actos por Artes, de Sergio Millán. Bé, doncs, en Sergio no ha pogut assistir a la cloenda, però ens ha fet arribar aquest vídeo d'agraïment. Hola amigos y amigas, compañeros, compañeras de Fotofilm Navàs, soy Sergio Millán, director del cortometraje Actos por Partes, y nada, quería daros el agradecimiento más grande del mundo, súper felices de haber conseguido este maravilloso premio allí en vuestro festival. Muchísimas gracias al jurado por haber tenido a consideración nuestro trabajo y ver el potencial que puede tener un corto como el nuestro, no solo como cortometraje, sino como una pieza que pueda ayudar a la gente, a las personas a afrontar las malas noticias, en este caso concretamente la del diagnóstico del cáncer de otra manera, o incluso pues recordar a sus seres queridos, a los que el maldito cáncer se ha llevado, pero recordarlos precisamente por el humor que tuvieron, seguramente por las risas que dejaron y por ese carisma y esa felicidad que trajeron en vida. Así que muchísimas gracias por haber valorado eso en nuestro corto. Estamos muy felices. Lamento mucho no poder estar allí hoy, pero tenía otro compromiso ya en el día de hoy. Pero bueno, seguro que está yendo todo genial en la gala y nada, que viva el cine, que viva la gente como vosotros que os esforzáis y nos empujáis haciendo posible los festivales donde nuestros trabajos puedan verse. Sin vosotros nosotros no seríamos nada, no tendríamos un escaparate, no tendríamos ese feedback tan bonito del público, no tendríamos el sueño de que nuestros trabajos puedan verse en una pantalla grande, así que infinitas gracias por ello y nada, espero poder veros en la próxima. Os mando un besazo gigante, gracias, chao. Bé, doncs a continuació anem a conèixer el segon premi. El segon premi, al qual pertanyen 150 euros i un trofeu, correspon al film Fiona, de Rafa Cortés. En Rafa tampoc ha pogut apropar-se fins a Navàs, però també ens ha fet arribar un vídeo d'agraïment. Moltíssimes gràcies a l'organització i especialment al jurat d'aquest any del Festival de Fotofilm Navàs per entregar-nos aquest premi completament inesperat. Fiona és un curtmetratge que no volia ni ser un curtmetratge, volia ser una mena de preqüela, d'avançament d'un projecte llargmetratge que farem amb aquests mateixos personatges 3 anys després de la seva història. Ens vam com inventar el moment en què es van conèixer, vam veure si funcionaven junts, vam com consolidar una mena de projecte, una anticipació d'aquest projecte, i aquesta peça ens va dir: vull ser un curtmetratge, vull viatjar, vull anar a festivals, i ara algú altre ens diu: vull reconèixer amb aquest premi el seu valor. Ho aprecio personalment molt i ho comparteixo amb tot l'equip i la meravella d'actors que van estar disposats a jugar a fer Fiona i que estaran disposats a continuar amb aquest projecte gràcies, entre altres coses, a la força que ens doneu. Moltíssimes gràcies. I ara sí, arribem al moment més esperat de la vetllada, el lliurament del primer premi, dotat amb 300 euros, i el campanar, el trofeu emblema del nostre concurs.
el qual és una obra de ceràmica artesanal elaborada per la ceramista d'Artés Maria Picanyó. El premi extraordinari al Campanar i 300 euros són pel curtmetratge París 70, de Dani Feixas Roca. Bé, doncs al Dani li ha estat impossible assistir al lliurament de premis. En representació seva ha assistit a la cloenda Laura Cruells, la compositora de la banda sonora original del curtmetratge. I abans que la Laura ens adreci unes paraules, veiem el vídeo que ens ha fet arribar el director del curtmetratge, en Dani Feixas. Hola, sóc en Dani Feixas, el director del curtmetratge París 70, i estic molt content d'haver rebut aquest premi de Fotofilm Navàs, aquest festival de Catalunya, no? Que, bueno, mira, fa molta il·lusió perquè portem viatjant per les Espanyes durant 8 mesos i els festivals d'aquí sempre em fan molta il·lusió, doncs, també recollir algun premi. Em sap molt greu no haver pogut vindre a buscar-lo, però justament ara estic a Madrid també perquè estem aquest cap de setmana amb 4 o 5 festivals i tenim 3 premis també. Això no es pot dir encara quins, però com que us gravo el vídeo abans se sabrà el cap de setmana que ve. I res, només agrair al jurat del festival perquè aquests reconeixements ens ajuden doncs, a posicionar el curt, a seguir endavant. I us volia comentar que aquest curtmetratge ja s'ha convertit en el curt més premiat de tot l'estat espanyol. S'ha convertit en un curtmetratge que ha estat nominat als Premis Forquer, que de 100 candidats només n'han agafat 3, i ara estem pendents doncs, de que els acadèmics espanyols se'l mirin i el puguin considerar per arribar a ser un dels nominats als Goya de l'any que ve, del febrer del 2024. I res, només agrair-vos una altra vegada el vostre suport i animar-vos a que si per aquí hi ha algun acadèmic que se'l miri i si li agrada, doncs ja sap, estarem encantadíssims de rebre el seu vot, no? Una abraçada ben gran i que vagi molt bé, i a veure si l'any que ve doncs, podem venir amb algun altre curt i aquesta vegada sí que us puc visitar. Una abraçada, adeu. Moltes gràcies al Festival de Navàs per donar-nos aquest premi. Primer de tot també volia felicitar els altres premiats. M'han agradat molt els curts i felicitar també que tingueu aquest superconcurs, no? És fantàstic que es recolzi la cultura, en aquest cas cinema, però que es recolzi la cultura en general. I com ha dit en Dani, no ha pogut venir. He vingut jo, vaig fer la música del curt de París 70 l'any passat més o menys per aquestes dates i bé, si algú té, ja que estic aquí, si algú té alguna pregunta sobre el curt o vol comentar alguna cosa, doncs estaré encantada de respondre, si ho sé, perquè potser hi ha coses que pregunteu que no les sé. I si no, doncs donar-vos les gràcies i aviam on arriba aquest curtmetratge. De moment crec que és com un homenatge, no? A les persones que... el primer curtmetratge també, no? Una mica homenatge a les persones que estan en situacions vulnerables. I el París 70 doncs, també té un homenatge a les persones que estan a darrere i que es fan càrrec d'aquestes situacions i de viure aquests moments que no et toca més que arremangar-te i tirar endavant, però també donar valor a aquestes persones i a aquestes situacions, no? Que moltes vegades només es posa en relleu la situació de la persona afectada
però que tot l'entorn queda afectat i doncs fer un homenatge a aquestes persones. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Doncs bé, ara acabem de viure els moments més emocionants d'aquest lliurament de premis i ara serà l'alcalde de Navàs, en Jaume Casals, que s'adreçarà a tots nosaltres. Bé, bona tarda. Fa un moment, quan m'han cridat per pujar aquí dalt, he pensat, merda, que és un mal moment, no? Per què? Perquè, sincerament, l'últim curtmetratge m'ha entrat la llagrimet, se m'han humitejat els ulls, se m'ha fet un nus a la gola, i realment, quan t'impacta una història i després de sortir a parlar també costa una mica, no? Però bé, ja ho he comentat més d'una vegada, que aquest concurs nacional de cinema i vídeo de Navàs, que són 42 edicions, que realment està sent molt participat, per sort. Venen curtmetratges de molta qualitat, que fins i tot el nostre jurat coincideix amb altres jurats a l'hora de triar els curts guanyadors. Creiem que això s'ha de seguir potenciant. També la meva reivindicació sempre, quan parlava en aquest acte, era que hi hagués algun curtmetratge en català. Avui és, i ha guanyat. Per tant, estic encara doblement content. També voldria excusar en David Terés, el regidor, que va estar durant un cap de setmana tancat mirant tots els curtmetratges, que s'ho va passar molt bé, ho van cuidar molt bé, i avui n'ha pogut venir perquè estàvem als escoltes i ha arribat fa una hora de Berga i s'havia d'anar a dutxar i tot plegat i no ha pogut arribar a temps. Però res, repeteixo una frase que sempre dic, que és que la Mercè Rodoreda, escriptora, escrivia sobretot grans novel·les com La Pàcia del Diamant, i hi va haver un temps que es va posar a escriure contes, sobretot en l'època de la República i els temps de la Guerra Civil i l'exili que va patir. En aquella època també va escriure bastants contes i a l'hora de justificar per què escrivia contes, ella venia a dir que els contes eren més complicats perquè una novel·la era com un combat de boxa. En canvi, un conte era únicament un assalt d'aquell combat de boxa. En aquell assalt havies de mirar de resoldre-ho tot, havies de mirar de resoldre tota la trama d'una història, no? I a vegades estem acostumats que les pel·lícules duren una hora i mitja o molt més, o en fan sèries molt més llargues, i aquí aquesta síntesi, aquests curtmetratges, que en 10-12 minuts hi hagi tota la història, tot el nostre apandejament i quedi tot ben tancat i ens puguin emocionar en tan poca estona, això és un cop de puny com el del combat de boxa que comentava la Mercè Rodoreda. Per tant, s'ha de valorar aquesta síntesi en els moments en els quals ens falta el temps a tots, que hi hagi gent que estigui pensant en aquest format, que s'hauria de potenciar molt més, que a nivell televisiu que s'haurien de passar molts més curts, que crec que encara se'n passen pocs, que aquesta feinada a l'hora de fer-los haurien de tenir molt més reconeixement. Aquí, de moment, hem fet aquest pas, però intentem que altres llocs també en puguin fer molta més difusió. Però res, també són temes de fibra els que s'han tocat avui, o sigui, sobre el càncer, gent que l'han tingut molt proper, per desgràcia cada cop som més, cada cop ara en augment el nombre de càncers detectats. Del curt guanyador també m'ha fet pensar una mica en Atrapat en el temps en part, una pel·lícula que es diu 50 primeres cites, pel fet aquest de jugar amb la memòria, d'anar repetint cada dia, intentant fer-lo diferent i fer-ho també amb aquest to d'esperança, d'il·lusió que hi posava, he trobat molt potent. I després del de la Fiona, a part de la manera original de lligar, m'ha agradat molt la interpretació d'Enric Auqué. Ara mateix als cinemes tenim la sort que estan fent una pel·lícula on l'Enric Auqué intervé, que es diu El mestre que va prometre el mar. L'estan fent al cinema de Manresa i a diferents cinemes de Catalunya. Està tenint força èxit, és una molt bona pel·lícula i parla d'una història que fa 11 anys vam portar aquí a Navàs amb el cicle de memòria històrica. Va venir en Sergi Bernal, un fotògraf que és el que va descobrir en part aquesta història, que va anar investigant i va aconseguir esbrinar la història d'un mestre que era d'un poblet de la província de Tarragona, que se'n va anar a fer classes a
a Castella i es va trobar enmig de la Guerra Civil i aquell mestre amb els nens de Castella els anava dient sempre que algun dia els ensenyaria el mar, que els ensenyaria com era el mar perquè no l'havien vist mai i segurament els impactaria moltíssim. Aquell mestre tenia idees molt innovadores i va ser finalment afusellat en el context de la Guerra Civil i s'anà fent una tasca de recuperació d'aquest mestre, homenatjant-lo al seu poble, i ara també s'ha fet una obra de teatre i ha arribat al punt aquest que s'ha fet la pel·lícula i surt l'Enric Cauqué que interpreta el mestre i és, si podeu, aneu-hi perquè realment és espectacular, és un artistàs. I res, acabo aquí, que visqui la cultura i que puguem gaudir de moltes ballades com aquesta i enhorabona als que no han sigut partícips, enhorabona també a l'Escola de Música per posar-hi la banda sonora d'aquest acte i també enhorabona a tots els pagats, al jurat, als regidors, a tots els que heu assistit avui aquí i que puguem gaudir de moltes més ballades com aquesta. Gràcies, Jaume. Demanem que es vagin preparant les pianistes que ens oferiran la següent actuació. I això s'acaba. Abans, però, cal agrair el suport que Fotofilm Navàs rep dels col·laboradors i patrocinadors que ajuden a que el concurs vagi superant edicions. En primer lloc, l'Ajuntament de Navàs i la Regidoria de Cultura. Sense el seu suport tot això no seria possible. A la Biblioteca Josep Mas i Carreras, a Canal N, Televisió de Navàs, La Veu de Navàs, l'Escola de Música Mestre Josep Maria Castella, la colla d'establiments comercials que ens ajuden, com Joieria Nicolau, el BBVA, Cal Valentí, Cal Moliner, Materials per a la Fusta Obradors i Multicinemes Bages Centre. I també, com no pot ser d'una altra manera, cal agrair, ja que sense ells cap concurs de cinema seria possible, als creadors dels curtmetratges que us hem ofert, els seus directors, actors, tècnics, tots són necessaris i imprescindibles. Doncs bé, a continuació escoltarem unes peces al piano, la Mel interpretarà Para Elisa de Beethoven i la Ginesta Ain't No Sunshine.
per acabar, en Jordi, el director de l'Escola de Música, mestre Josep Maria Castella, l'Aran i en Nil, ens faran la darrera actuació. Però mentrestant es preparen, farem el sorteig de les butlletes que us hem ofert a l'entrada. Traurem 2 números de la bossa que té el Pere. Al primer li correspondran 2 entrades per anar al cinema al complex Bages Centre i el segon una panera gentilesa de Cal Valentí. Molt bé, el 29. Home, la Terència! Molt bé! Enhorabona! Cap aquí! Cap aquí! Si ara farem la comprovació. Ara imagina't que m'he equivocat. Ai! O nosaltres! Molt bé, perfecte. I ara... podem repetir? I ara traurem el número del segon premiat. A veure, una mà innocent per aquí. En Jaume, enhorabona! Ara ho hem de comprovar. Enhorabona! Molt bé. Doncs ara sí, en Jordi, l'Aran i el Nil ja estan preparats i ens interpretaran una mica de jazz amb Just a Closer Walk with Thee i Blues by Five.
Molt bé. I amb això ens acomiadem fins a la propera edició del concurs, que ja serà la 43a. Recordem que el vestíbul ja ha preparat un petit pica-pica per gaudir-ne tot fent-la petar una estona.